Ara té la paraula Elisenda Clauser, professora titular d'Economia i directora del Centre d'Anàlisi Econòmica i de Polítiques Socials de la Universitat de Barcelona. Bon dia. És un plaer estar avui aquí a Reus amb aquest acte de trencada d'ous col·lectiva, que en el fons el que volem dir amb això, amb aquesta frase, no, que va popularitzar en Jordi, que per fer una truita doncs cal trencar els ous, l'únic que volem dir és que les coses es fan fent-les. És tan senzill com això. Hem de mirar de sortir d'aquesta contaminació ambiental, jurídica, política, comunicativa que tenim quan estem immersos, diguéssim, en un sistema derivat de la transició i el sistema constitucional espanyol. Les coses es fan fent-se, vol dir que es fan com tants pobles han aconseguit la seva independència en el passat recent. La característica és que ho volem fer de manera democràtica i ho volem fer amb una eina que és el referèndum, i per fer el referèndum el que hem de fer és fer-lo, senzillament complir amb els mínims, amb els estàndards internacionals, que el referèndum pugui ser considerat doncs, que ha estat correcte, s'ha fet tot de manera ben feta, tothom que tenia dret a vot ha pogut votar, totes les opcions s'han pogut expressar, i punt. I és tan senzill com això, és tan senzill com organitzar un referèndum, fer-lo, aconseguir que vagi a votar el màxim nombre possible de ciutadans de Catalunya i guanyar-lo. Això és el que hem de fer d'aquí al setembre. Per tant, aquest acte és una expressió més d'aquesta frase, no, que he dit al principi, que és que les coses es fan fent-les. Punt.